El Bages, amb 1.295 quilòmetres quadrats i 152.586 habitants, és el centre de Catalunya, a mig camí entre el mar i la muntanya. Cardona va unida a la Sal i al Casal de Cardona. Vescomtes, comtes i ducs, arrelats en l'enlairat castell al costat de la canònica de Sant Vicenç, veritable joia del romànic. El castell va ser una peça clau geoestratègica. Més endavant, les colònies fabrils i l'explotació de la sal en van prendre el relleu, i actualment ho ha fet el turisme. Coaner recorda el segle X, en què aquestes terres eren frontereres. Súria s'identifica amb la sal potàssica. I Castelltallat amb el bosc ferit pel foc. Castellar, Confals i Rajadell són l'eix viari que ressegueix la Riera. S'hi ha transitat des de l'època medieval fins avui, amb l'actual eix transversal. Manresa va néixer a la confluència del Cardener i del Llobregat. Centre d'un comtat sense comte i d'una seu sense bisbe, és una de les poblacions més importants del país. Era una ciutat gòtica monumental a l'edat mitjana, atractiva per a personatges com Sant Ignasi de Loiola, emprenedora als començaments de la industrialització, escenari de la redacció de les bases redactades el 1892 a la Casa de la Ciutat i totalment transformada ara. La muntanya torna a agafar força els contraforts oposats a la depressió del Vallès. A l'extrem oriental de la comarca del Bages, el Moianès té cohesió física i una reconeguda identitat històrica com a sotsvegueria i deganat episcopal. Moià, bressol de Rafel Casanova, i del tenor Vinyes, presideix l'altiplà. La canònica romànica de Santa Maria de l'Estany s'enlaira sobre els camps de conreu que han substituït l'estany de secat. Sant Feliu Sasserra aporta al Bages la tradicional relació amb el Lluçanès. El Llobregat ha transmès vitalitat a tots els municipis de la vall. L'edat mitjana s'apodera del paisatge amb castells com el de Balsareny. Mentrestant, les arrels pouen en la prehistòria al Cogulló, a Sallent.
Les colònies tèxtils i les mines de potassa són el testimoni d'un espai compartit amb l'agricultura rica i una densa història. La sensibilitat per l'art de la família del pintor Ramon Casas va preservar la joia romànica de Sant Benet de Bages després de l'exclaustració de 1835. L'original Serra de Montserrat, fruit d'una orogènia atípica plegada al terciari, s'ha convertit en símbol de Catalunya. Ha acollit eremites des de l'edat mitjana i a partir del lligam establert amb Ripoll per Guifré el Pilós l'any 888, el monestir ha anat assumint una tasca religiosa i cultural que l'ha convertit en la guia espiritual de Catalunya i que l'ha fet dipositari d'un patrimoni artístic dens. Maragall descrivia així Montserrat. El Montserrat és el miracle català. És allò nostre que no té igual i que sembla fora de les lleis de la natura. I així és el Montserrat, que de lluny vos semblarà de vegades un núvol blavós de retalls fantàstics. I segons per on vos hi acosteu, s'avança enfora com un castell de gegants amb centenars de torres. Més, així que hi sou al peu, s'aixeca eixamplant-se i llançant cap al cel ses agulles, embalades per la boira, que corre com fum d'encens entremig d'elles. I llavors el Montserrat, més que tota altra cosa, és un altar, és un temple.